En el següent vídeo estudiarem com calcular les raons trigonomètriques d'angles qualsevols, en aquest cas el cosinus. Recordeu que la circumferència goniomètrica, que és la circumferència que medeix els angles i que té radi 1, si això és 1, el cosinus és la part horitzontal d'aquest angle. Per què? Perquè si recordeu la fórmula que defineix el cosinus, dèiem que el cosinus d'un angle qualsevol era el catet oposat, el catet adjacent, partit per la hipotenusa. Però si la hipotenusa val 1, com és aquest cas, el catet adjacent és tot el cosinus. Llavors aquest cosinus, com veieu, si aquest és l'origen d'angles, l'origen de coordenades, teniu que quan va cap a la dreta és positiu, quan va cap a l'esquerra és negatiu. Per tant, en el primer quadrant sempre anirà cap a la dreta, serà positiu. En el segon quadrant sempre anirà cap a l'esquerra, serà negatiu. En el tercer quadrant sempre anirà cap a l'esquerra, a l'angle, sí? És a dir, un angle que estigui en el segon quadrant seria així. Per tant, tindria un cosinus negatiu. Un angle que estigués en el tercer quadrant seria així, per tant, tindria també un cosinus negatiu. I un angle que estigués en el quart quadrant, doncs tindria un cosinus positiu. Anem a fer un exemple pràctic. Ens diu que calculem o dibuixem a la circumferència goniomètrica un angle amb cosinus menys 0,6 i que estigui comprès entre 0 i 180 graus. Bé, entre 0 i 180 graus vol dir que estigui a la part de dalt de la circumferència, en aquesta mitja circumferència. I com veieu, aquí hi ha cosinus positius i cosinus negatius. Per tant, l'únic possible angle que estaria seria un angle del segon quadrant. D'acord? I això és el que ens diu la primera ajuda. Aquest angle ha d'estar en el segon quadrant. Per què? Perquè l'única manera que el cosinus sigui negatiu i que estigui entre 0 i 180 graus. D'acord? O sigui, les condicions de contorn que ens diu aquest problema és: tens un cosinus igual a menys 0,6. I a més aquest angle està entre 0 i 180 graus. Troba el sinus d'aquest angle, troba la tangent d'aquest angle i ja que estem, troba l'angle. Bé, trobar el sinus i la tangent és molt senzill. La primera llei fonamental de la trigonometria ens diu que sinus al quadrat d'alfa més cosinus al quadrat d'alfa és igual a 1. Això és el teorema de Pitàgores aplicat a la trigonometria. Com que el cosinus ja sabem que és 0,6 negatiu, això serà sinus al quadrat d'alfa més menys 0,6 al quadrat és igual a 1. Menys 0,6 al quadrat és més 0,36. I si ara resto 0,36 a cada membre, això em queda igual que el sinus al quadrat d'alfa em queda igual a 0,64. Per saber que tinc una cosa al quadrat, saber quan és la cosa, he de fer l'arrel quadrada, els dos membres de la igualtat. I l'arrel quadrada de sinus quadrat és sinus. I atenció, l'arrel quadrada de 64 és 0,8. Però 0,8 positiu o negatiu? Tinc dues possibilitats, d'acord? Perquè 0,8 per 0,8 és 0,64 i menys 0,8 per menys 0,8 també és 0,64. Amb quina de les dues opcions em quedo? Doncs bé, com que estic buscant aquest angle i l'he dibuixat, l'única que té el sinus, o sigui, si això és el cosinus, què és el sinus? És la part vertical. I aquesta part vertical va cap amunt. Per tant, la que m'interessa és aquesta, la positiva. Sí? Per tant, la negativa la puc descartar.
D'acord? La negativa seria aquesta. Sí? També tens menys 0,6 i un sinus negatiu. Ja tinc el sinus, 0,8 positius. I la tangent, com la trobo? Bé, per la tangent teníem aquesta fórmula que relacionava sinus i cosinus. Per trobar la fórmula de la tangent, recordeu que era aquesta. La tangent d'un angle és igual al seu sinus partit al seu cosinus. Aquestes dues fórmules són les relacions fonamentals de la trigonometria. En aquest cas, la nostra tangent seria agafar el que ja coneixem, el sinus que l'acabem de calcular, 0,8, i el cosinus que ens el diu el problema, menys 0,6. Si calculeu això, (0,8) dividit entre menys 0,6 ens dona 4/3, que és 1,3 periòdic. D'acord? Menys 1,3 periòdic. I ja està, ja tenim la tangent i ja tenim el sinus, perdó. Aquí tenim la primera resposta i aquí tenim la segona resposta. Podríem trobar l'angle, l'hem dibuixat a grosso modo, però el podem calcular? Sí, tenim una funció que ens diu que si el cosinus d'alfa és menys 0,6, jo puc fer que, aplicant la funció arccosinus, és a dir, vaig a calcular l'angle, que el cosinus és igual a menys 0,6. Quina funció, si jo tinc el cosinus, em diu l'angle? És la funció arccosinus. I la faig a les dues bandes. Per tant, alfa és arccosinus de 0,6. És a dir, shift cosinus, així es fa l'arccosinus, de menys 0,6. 126,86. Aquest angle està entre 0 i 180, per tant ja he acabat. Aquest angle és el que desitjo. Si no em sortís un angle amb les condicions que em diu, hauria, a través del dibuix, transformar-lo al quadrant en el que estic fent servir. I fins aquí el vídeo. Espero que us hagi ajudat.